Mel o drama, de Josep Piera, 1979. Això que escrius, amic, no és cert, ni clar. Em dic en trobar quins mots meus sobre un paper. Intentes compondre un drama èpic i t'ix taca verda dins l'ombra, la paròdia cruel i galant d'una agonia. Des de la cambra impersonal de l'escriptura. Entre dos rams de flors, de foc les margarides, les roses d'ombra encesa. Quina delirant arquitectura aquestes flames, de vell perfum llunyer i visió verda. Diagonal de la llum a la fosca, refrescant sonades de rellotges, a cada límit de l'esguard, voltar de fulls deserts i amics, bruts d'impotències o inicis, sota un lluent cercle els mots manuals, a l'escalf dels records i emboirada l'estança pels salers de les eines. Bubotes cordials que l'acompanyen. Cendrer i fum, llibres de neu petjada, ceràmiques com ulls, finestres estimades. L'home que escriu, aquest, s'escriu a si mateix d'ençà mil vides. Es descobreix naixent a cada instant distint. Repeteix, obstinat, la sempre delitosa artesania d'expressar-se. Preàmbul de ficció on comença el poema. Espai fulgent d'acer i sons metàl·lics, l'escenari buit. Com el White observa amb pànic la foscor indexifrable. Una veu. Voldria ser fill del futur i em sent né d'un present que fuig lluny, tombes, enllà del crit. Silenci. Tèrbol silenci, i temps, i ple. Allau d'oblits i pèl sagnant arrossega altius enderrocs, corbelles al verd de mà impossible del prat. Apareix el narrador somniat pel poeta, deler i espant en hàbits i avis, encisat pel públic que desconeix i estima, que enlloc no veu però hi batega, i mou el primer gest del recitat. Som la memòria del solatge d'un vi no begut, no el clam joiós de qui enceta la set d'una síndria. Un capvespre de coure lentíssim, com pluja acompanya d'hivern la illa, dins un rogle de llum que trenca un bram, cridòria de gemecs com un vent de carícies o agulles. Assassins de la il·lusió, vosaltres en seu fet orfes, i germans dels voltors, carnús, carner, ferum, ferits, carneig. Íntims i ofegats els signes que declara amb l'èmfasi amar de la consciència. I amb sem-nos, companys, al cant plaent de l'agonia, aviat els bàrbars a les portes de Roma, que diria avellat el volgut Cavafis. O escolteu, amics, la contarella. Poema de marbre al vell mig d'una plaça. Davant l'espectacle preciós de la derrota, tot sofrint l'arenga victoriosa que el du a ser, afusellat entre crits crus, blasmant-lo, traïdor, un home sent, trallades en la sang, i reflecteix els ulls per tal que els visca algú aquests íntims sanglots de comiat. No vull gaudir de la desfeta mentre hi hagi una veu que cante un poble. No ens vencereu amb dubtes ni aliacrans ni flagells. Els sons, fugiu, no us vull veient com veig un poble, cant constant, sense por. L'escamot carrega i els fusells. Les ordres són furons furgant el cau. L'home brama amb ulls marins es moix darrers.
No ens deixem destruir ni en carques maten, ni en pànics, ni en maganges, i vencerem un dia qualsevol del llarg camí, i vencerem en la memòria, i vencerem. Sonen estrets trencaix de roents falsons i un renou sec i a globs de cep cegat per moltes bales parla. Aquest és el poder de la paraula. No ens deixa mai ser pols. Signatura il·legible. Instantània infantil al voltant de l'oblit. Gallineta cega, què has perdut? Una agulla i un canut, un redó anell de llana, moltes veus per la pluja, el cos bru d'un llaüt. Busca qui t'ha pegat. Pessics, burles, voltes, carícies, odis, somriures, crits que t'espitgen. No es trobes mai, com palpes l'aire amb goig i angoixa. Gallineta cega, què has perdut? Pallús d'estels, estores de sutja, núvols grillats, galtes de pruna, qui t'ha pegat? Busca, busca, voltes, revoltes, codols i pous, cingles i flames, caus esgotats. Gallineta cega, què has perdut? Seqüència d'amants que llegeixen l'estela. Passa l'amor i mira, i veu, i palpa el marbre al vell mig d'un desfet jardí romàntic. Cagada pels ocells i ferida pels vents de vells brancatges secs, la làpida. Apenes si pot llegir gravat en or vençut l'antic poema. Les dues veus es besen, en oferir nous sons enamorats als mots, desversos insignes treballats a l'heroi, en l'instant eximi de ser afusellat. I un diu encisat fins a les venes, després de la lectura, adolescent idíl·lic. Qui té la raó sempre guanya. I altre li contesta, abraçant-li amargament l'espatlla. No sempre he estimat. Les qüestions són tan clares. L'axioma teu rotund és ja de vencedor, i tu no n'has estat ni ets, ni en seràs mai. Aleshores, amic, t'estime tant. Si tot cos derrotat és sempre esclau qui ens ensenya ni ahir ni demà la banda del cimal on l'ombra és verda. Explica't, no t'entenc. De quin seria el televisiu en parles? L'hivern, tots dos, aquest banc. Què més vols? És vell. M'agrada. I en tinc prou. Les mans com gotes d'aigua, o llebre o pluja plena, per l'angle sempre càlid de la galta. Instantània trista de l'adolescent sol. Sense neu, mai no arriba, i plou. Plou poc, però pel poc que plou, plou prou, sempre igual. Però sí, sense neu, i enllà les muntanyes ben plenes. No he jugat mai amb la neu, només de xiquet amb neula, quan per Pasqua feia pa nou la mare. Si jo tinguera neu, posant-li enmig un floc, faria un nou, tan nou que el pa per sempre més verger amb flors. Quin nou, tan nou. Tan nou que sembla un sis. Gira el món i gira, ja ho diu la cançó. Sis per sis, 36. Quin ai, muig, silenci. Res de multiplicar, sumem. No 36, 3 i 6. 3 i 6 fan 9. Quin nou tan vell, tan nou, tan discutit. Emigra el 3 a França i sol es queda el 6, que s'ajunta amb el 9. 6 i 9, 69. Un altre any. Ni tan nou ni tan vell. Tampoc no es multiplica, tria, quin vols? Si vols el 6, jo faig de 9. Si vols el 9, em giraré. La qüestió és que juguem, juguem, juguem. Si no podem amb neu, ni amb 3, amb 6 i amb 9. I anem? Seqüència d'amants dintre de l'ombra. Des d'un indret anònim de la plaça hi sona jove veu llunyana feta fosca. Ombra i crit, persona, cos bellíssim. Parla. Certament no m'ens eixir, si qui mor a la llarga és vencedor. Això vol dir que hi ha un nou mort i per tant és una roda a la mola, un laberinto fosc de teranyines, una pel·lícula de Dràcula. L'acompanyant li contesta, tallant-li el dir amb gest afectuós i veu a cau d'orella.
Te'n vas, amic, massa lluny d'ací? Vine, estimat. Descorre tan tèrbol les cortines. Deixa-ho anar. Que se'n vagin, que se'n vagin. Les mans busquen els cossos. Uns llavis, altres llavis. T'estime, com les ones del mar la platja sola, com el sol la terra regada, com els arbres el vent. I això és la vida. Ara, no discutim ximpleses. Des d'un indret anònim de la plaça, creixen gemecs d'amor sobre la brossa. Seqüència ambiental davant una lectura. Passa quina altra estranya parella, confusa, lluerna, nocturna com gaig. L'ombra, companya port del solitari. L'oliva encesa, que fuig camins enllà del lluny. El bar, mig fosc d'on creix l'acordió talment la boira. Odiosa de silencis la mar, mort espill de gavines. L'horitzó miserable que s'engul les estrelles. La ploma loca que ha lligat. Un matrimoni de l'asil. Dos inspectors de la social. Un cotxe que s'atura i va de buit? Dos amiguets de davantal? O un sereno per la nit? Comenten. Homicidi? Suïcidi? Deixeu-ne que vull veure-ho. Que ha passat alguna cosa? Qui sap què és o qui és? Hi ha algú? Sempre igual. Aviat perdrà tot interès. Epíleg literari on s'esgota el poema. Cansats escuders d'un guerrer que agonitza la grandiosa batalla perduda en el capvespre, desitgem que els voltors famolencs ens alliberen de tanta sang que ens taca i esclavitza. Darrers fills d'Occident ajaguts a la vora de l'estèril bressol de la mar, la nostra mar, observem els cossos mutilats de la derrota i ens sentim i trobem testimoni de l'orgia i suïcidi d'aquesta decadència. Naig amb magnífics bolquers en la senectut del gran gegant, dèbils d'ànima i escarrancits de cria, ens morim un poc més, quan el matí despulla de l'alba el cos bellíssim, mentre creixen oblit les flors al voltant nostre. Com la fusta corcada que encara sosté l'or d'antics esplendors, som l'expressió polida i acurada d'un últim somni que mor. Sense empenta ni goig per construir un demà, de bosc futur que sabem i volem fins i tot i estimem impossible, fills darrers d'Occident, arbre blanc de Sant Nitre, quina agonia. Tornada després de la ficció. Sempre esborres d'un gest les cavalcades, abaixes a la vora de les coses, la taula és la mateixa. Són idèntics els amics inseparables, els records són. Has tornat de molt lluny, et diuen. Quatre roses cremades pel fum d'un llarg viatge. Tot sembla com si res. Només la llum de fora que ofereix noves ombres i poca cosa més. Un tímid esforç o plaer o deliri. T'aboques a les timbes dels estels amb tot el risc plaent d'anar a vora crit i precipici. Secretament ho dius, oh, meravella, no a la por. Un senzill melodrama que juga amb les paraules, un vaticini, la fugida tornada constant. L'ocell de cendra i foc sense en flames. Creix, creix, creix. Presagi. Intentar la crònica del frívol desesper que ens ha format i assumir-ne el suïcidi genial de la bèstia com una star de Hollywood, com el coltell d'un tango. Esgotats els raïms de tots els goigs, només ens queda el gest aristocràtic de rompre amb elegància els espills de la sala. Vella conseqüència del silenci, t'has consumit les ungles i la gola davant un enemic ben poderós. I l'has guanyat. I t'ha vençut.